GEC, València Bàsquet i Almeda van ser els guanyadors de la 17a edició del torneig Ciutat de Terrassa femení que organitza la Joventut Esportiva Terrassa. Un total de 22 equips van prendre part en aquesta competició que va finalitzar dilluns a Can Llofresa i que va comptar amb una important presència de públic. En categoria premini, la novetat d'aquest any, el triomf en va correspondre a l'Almeda. L'equip de Cornellà es va imposar en la final al bàsquet OMS per 49-17. Les anfitriones van completar el podi. Maria Cintes, de l'Almeda, va ser escollida millor jugadora de la categoria. En mini, el títol va ser per al València Bàsquet. El conjunt taronja va derrotar en la final el femení Sant Adrià per 61-11. La GEC va tornar a ocupar el tercer lloc d'una categoria en la qual Inés Monteagudo, del València, va ser designada millor jugadora. Finalment, en categoria preinfantil, el GEC Uni de Girona es va alçar amb la victòria final. Va derrotar en el darrer partit l'Almeda per un ajustat 41-37. Va completar el podi l'Associació Esportiva Hospitalet. Precisament la seva jugadora, Lucía Moreno, va ser l'MVP. A més dels partits, el torneig comptava amb concursos de tir. Clàudia Morros, de l'OMS, i Sandra Moreno i Maria Cintes, de l'Almeda, van guanyar en premini. El GEC va monopolitzar la categoria mini amb la participació de Bruna Vinyes, Ona Ortega i Berta Pagès. Júlia Muñoz, del Joventut de Badalona, i Júlia Vargas i Maria López, del Juviat, es van imposar en preinfantil.